la paraula a la senyora Marta. Gràcies. Bé, a nosaltres ens sembla trist que tinguem que estar demanant això quan això ja hauria estar acabat. No es pot posar la crisi com a excusa ni es pot posar la qüestió econòmica com a excusa perquè la Generalitat al llarg d'aquests més de 10 anys ha disposat de fons suficients com per a poder haver dut endavant aquestes obres. Per a que ens fem una idea, a hores d'ara el Consell únicament ha executat el 7% de les obres antirriuades en 11 anys. És a dir, el 7% de les obres que havia de fer en 11 anys. El Patricova preveu un total de 151 obres per a disminuir aquest risc d'inundacions en 92 municipis de la Comunitat Valenciana. I en concret, en aquests moments la Generalitat, que hauria d'haver executat un total de 85 actuacions valorades en 270 milions d'euros, només n'ha executat 7 i altres 8 estan en procés d'executar-se. És a dir, que les altres 71 es troben de manera incipient. Això el que suposa o el que deixa en evidència és la desídia del Consell en aquestes qüestions. Perquè diners, com dia abans, n'hi ha hagut. Per a que ens fem una idea, només amb el que la Generalitat Valenciana ha destinat a pagar a la Fórmula 1, aquestes obres podrien haver estat fetes des de fa anys. I el risc d'inundacions, sobretot en la zona de la Ribera i en el nostre municipi, hauria pogut disminuir considerablement. En aquests moments estem en període de gota freda, de risc de gota freda, i sembla que sempre ens en recordem de Santa Bàrbara quan trona, sempre ens en recordem d'aquestes qüestions quan ve l'època de setembre i el risc de gota freda ens assetja. Però jo crec que és responsabilitat o hauria de ser responsabilitat d'un govern autonòmic que ja ha passat experiències d'inundacions anteriorment, haver tingut aquestes obres acabades en temps i forma, en lloc de destinar els recursos públics i els diners de tots els ciutadans a esdeveniments que al final la gran majoria d'ells han acabat en casos de corrupció, han acabat en els tribunals i que no han servit absolutament per a aportar ningú progrés ni millorar la qualitat de vida dels valencians. Repetisc, que ens sembla trist i vergonyós que tinguem que estar encara a aquestes hores i a aquestes altures reclamant que s'incloga en els pressupostos de la Generalitat, en els pressupostos de l'Estat, el fons per a poder acabar les obres del Patricova. Anem a recolzar la moció i esperem que s'entri en raó i més prompte que tard puguen concloure's aquestes obres. Gràcies.